I el Comitè Nacional d'Hoquei sobre Patins de la Reial Federació Espanyola de Patinatge, d'acord amb l'Associació de Clubs d'Hoquei Patins, ha decidit que Olot aculli la Supercopa d'Espanya Masculina 2022. Així doncs, la pista Josep Jou serà la seu de la primera competició estatal de l'any, els propers 2 i 3 de setembre. Hi participaran el Liceu, el Barça, el Reus Deportiu i el Noia. El sorteig del quadre de semifinals se celebrarà el proper dimarts 26 de juliol al Museu del Vi de Vilafranca del Penedès, conjuntament amb el sorteig de les Lligues Nacionals 2022-2023.